La quarta comanda del Mercat d'Arrels. Ja hem arribat, Mireu quin producte. Que parla per si sol. Extraordinari. Els espinacs acabats de collir. La col amb cargolet. I aquest rave meravellós que només trobo a Tugues i companyia, que el va portar el seu avi. L'avi Pere, que encara el pots trobar per aquí, trescant amb la bicicleta, són de Sant Climent de Llobregat i també tenen parada aquí a Sant Andreu, però t'ho porten a casa. Amb el Mercat d'Arrels, més fàcil i impossible. I per mi és un producte fetitxe, aquest rave picant. Ah, però també producte elaborat, com el paté de Carrosset, que són del Camp de Tarragona. Ella treballava en un laboratori, saps? I de cop i volta va dir, penjo la bata i em dedico al que sempre hem fet a casa, no? Recuperar una mica aquestes arrels. D'això va el projecte, recuperar les arrels i donar suport al pagesia i a la proximitat. Què més us explico? Ai, que porten unes que t'acompanyen cada producte amb una etiqueta on et donen les gràcies, on t'expliquen una mica de la seva història. No sé, si encara no t'has estrenat, jo no hi trobo pas cap excusa per no fer-ho. Mira, per favor, tu el que has de fer és gravar això. És preciós, té un color preciós.